aquí arriba el moment. És un plaer estar aquí, després de tant de temps, tanta feina, tenir tanta gent aquí a Barcelona, cares conegudes, amb família. Bé, això és un projecte que no sé si heu tingut el temps de saber què és, però Mediterrània és un segell que fa més d'un any va néixer i l'objectiu era, diguéssim, crear aquesta música, la música negra, el soul, el funk, el rhythm and blues, des d'una perspectiva dels anys 60, dels anys 70, d'aquelles discogràfiques com Motown, Stax Records, que va portar aquesta música i la va portar a tot el món, no? Salvant les distàncies en el temps i modestament volem portar la nostra gra de sorra i avui per fi hem aconseguit que aquella música que vam portar a l'estudi doncs podem portar allà a l'escenari. Tindrem a 6 cantants d'aquí a Badalona i estem supercontents de poder dir que donem suport a aquesta cultura local, no? Tornar aquesta essència dels cantants, de portar aquest talent a l'estudi i després intentar-lo portar a la gent. I si algun dia podem sortir a fora, doncs perfecte, no? Però el que volíem era que a casa nostra doncs ho coneguéssiu i aquí estem. Així que, bueno, no vull parlar més i vull que no sigui una música, així que gràcies per venir i que ho disfruteu. Call me, so call me.
llegaste aquel día. Tu llegada me hizo